és obligatori entrar amb mascareta al gimnàs, a tot el que és el recinte, també la desinfecció de les mans. Després també tenim obert el que són els vestidors, també amb la distància de 2 metres. Les dutxes també les tenim obertes, una dutxa sí, una dutxa no, una sí, és a dir, amb separacions. La gent se va venint, és a dir, nosaltres tenim el que és spinning, per exemple, tenim totes les franges horàries, les tenim quasi totes al tope, tenim totes les 17 persones que poden fer la classe, ho tenim ple, el gimnàs se va fent, és a dir, la gent comença, és a dir, la gent també té una miqueta de por, és a dir, hem començat bé, és a dir, la capacitat en aquest moment és correcta. Ha sigut una alegria poder venir i gaudir de les instal·lacions del Patronat i vaig començar natació, i he fet pilates, he fet servei salut i estic molt contenta.